Benvinguts a la Deda Descoberta. Avui ens anem cap allà. Avui cap allà? Sí, cap allà. Avui descobrirem aquest espai d'aquí, de l'altra banda del riu. Oh, avui farem la platana, el lleó, tota aquesta part. El mercat, parlarem una mica de tota aquesta zona. Bé, us presento momentàniament en Josep Campmajor, que és el president dels comerciants del mercat. Com que feia tanta calor, jo li vaig demanar a en Josep Campmajor, sisplau, si podíem anar una mica a les cambres del mercat i refrescar-nos un xip. Aquí irem? Va. Allà anàvem a buscar el gel. Allà anàvem a buscar el gel. Aquesta visita d'avui l'han d'agrair a Josep, a la Tina i a en Carles Pata. Les càmeres frigorífiques es van fer l'any 93 a mida de les necessitats del mercat. I aleshores cada una d'elles està reparcel·lada amb una mena de gàbies d'inoxidable, que ara podreu veure, de tal manera que s'acollia una mica doncs, el que volia cada comerciant. I ara som 66 comerciants en total. De fet, originalment hi havia a la vora de 220 parades. S'han representat 16 gremis diferents. És molt peix, embotits, cansaladeria, ho tenim repartit amb 16 gremis. Quan l'any 44 es van donar les concessions, tenies l'opció d'agafar la concessió per 25, 50, 75 o 100 anys. Qui tenia capacitat de pagar el doble del preu de sortida, en comptes de concessionar-li per 25 anys, li van concessionar per 99. Perquè sapigueu aquest mercat té un pressupost equilibrat de fa molts anys. Això vol dir que no costa cèntims a la ciutat de Girona. Celler de Can Roca, cada dia, té un transport especial de dues, tres parades d'aquest mercat amb la llista de la compra que el Joan Roca ha fet i que com a molt ha enviat el seu pare a veure com estan els ancians, com estan els carbassons, com estan per temporada. I com ell, doncs, el més cur, Massana, Pere Massana és habitual, en Lluís de la Penyora presumeix de tenir una carta només del mercat i si el mercat no hi ha llobarros, no té llobarros.